plana informativa de la part forana de Mallorca. L'Ajuntament de Cap de Pera i tot el poble de Cap de Pera han recuperat una festa que feia molts d'anys que no celebraven, la festa de la Lei Lelei. La Lei Lelei és una festa que Cap de Pera ha volgut recuperar després de 40 anys de no celebrar-se. És pròpia de les festes de Nadal i prové de la festa de les Faes del Pirineus, declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per l'UNESCO. El dissabte de Nadal, tots els al·lots del poble sortien en el carrer amb un manat de faes, com aquest, els que volien córrer més, amb una mà duien un manat i se posaven dos o tres manats davall el braç. I després se n'anava per mi del carrer, corrien, cantaven la cançó de l'Ei penjant amb un cabell, saltaven el fogueró i tot el poble anava ple d'al·lots i era una festassa. La nit de Nadal es feien un foguerons als carrers i el veïnat portaven unes feies que després d'encenir-les servien per fer un recorregut per carrers i anar cantant la cançó pròpia de la Lei Lelei. Fèiem una mica de foc en terra i llavors tant com s'acabaven els manats de feies, el que quedava, van de cremar molts en les mans, ho posàvem allà dins el foc i sempre hi havia foc encès i anàvem cridant allà pel carrer, un darrere l'altre, alei, alei, penjant amb un cabell, a nit, un gall farcit, demà, demà, el mos han de menjar, passat demà, el mos han d'acabar. Van explicar a l'escola que el dia de Nadal, quan ho feien, el que ara feien, el sopar, dinar, això, pues sortien en els carrers i els més petitons pues anaven amb això i els grans ho ensenien. Després de l'èxit tot tingut i després del molt d'any de no fer-se, la festa sembla té la continuïtat assegurada.